Bueno, doncs sembla ser que ja està. Estic molt content d'estar aquí. És el primer vídeo que realitzo en aquest canal, per tant serà un vídeo una miqueta introductiu. Estic molt content avui perquè és un dia que sembla que ha costat com d'arribar, sincerament, perquè feia molt temps que em ronronejava pel cap degut a la meva situació, a la meva condició, però no em llançava, no m'acabava de llançar a la piscina, pel que sigui. Estava una mica bloquejat, pensant en els temes del meu dia a dia, la meva feina, i sempre he vist això de YouTube com algo que seria algo molt difícil per mi de prendre'm en sèrio, i finalment he decidit donar aquest pas. Espero que tot això sigui útil per mi i per la gent que ho visualitzi. Jo crec que el tema que pretenc tocar és molt important, sobretot per aquesta imatge, perquè soc una persona, soc un home de 33 anys, que en el cas de la fibromiàlgia és algú peculiar, un cas peculiar, que és difícil de trobar. Si més no, per mi ho ha sigut. A mi em costa molt de coincidir amb persones més o menys de la meva edat, ja siguin homes o dones, que pateixin aquesta malaltia, aquesta condició. I crec que hi ha molt dolor al darrere, hi ha molt patiment al darrere, hi ha molta confusió per la mateixa persona i per la gent del seu entorn, i crec que al final ha d'evitar la importància que em llances una mica a la piscina a fer un canal de YouTube i, Déu dirà una mica com anirà sorgint la cosa i si intentarem que flueixi, no? I més endavant ja veuríem una mica què és el que és necessari, com reacciona la gent, i en base d'això aniria decidint una mica quins temes tocar, i alhora una idea molt a futur, que és el que més m'agradaria a mi, seria poder realitzar directes perquè la gent pogués participar, gent evidentment que tingui alguna condició de malaltia crònica, amb dolor crònic. No té per què ser exclusivament fibromiàlgica, hi ha la fatiga crònica, hi ha també el tema de les addiccions, hi ha diversos temes de salut mental que afecten i condicionen la vida d'una persona, i en el meu cas precisaré i tocaré sobretot el tema de la fibromiàlgia, però també vull destacar que soc un addicte a rehabilitat, que em vaig ingressar al setembre del 2020, per tant ja fa 6 anys que estic rehabilitat, al setembre d'aquest any farà 6 anys. Això significa que fa 6 anys que jo no he consumit res d'alcohol, res de cap substància psicoactiva que es diu. En el cas inclús el tabac fa 5 anys, el tabac també el vaig aconseguir deixar. Va ser, això sí, el consum més difícil de tots. I dit això, aquest vídeo pretén això, ser una mica introductiu, que veieu una mica qui soc, què és el que pretenc, i esperar que tingui bona rebuda i a poc anar tocant una mica els temes que fa molt temps que porto dintre, que em carreguen, que veig que no sóc l'únic també, perquè ara fa un mes vaig decidir també de participar en un grup de fibromiàlgia que realitza en un poble d'aquí a la vora i que m'està anant molt bé. No és teràpia tal qual, perquè no és un espai disposat per a que les persones parlem del dolor, es faci un seguiment i un treball personal, però a la vegada també li donem una mica aquest ús. Perquè el tema està que no hi ha teràpies de grup per a persones amb fibromiàlgia, o molt poques. I jo, per exemple, que he estat treballant molt en lo personal des del tema de les addiccions, clar, aquí trobo una gran carència, ara trobo com un buit, com una falta, un espai molt necessari per les persones que patim aquesta condició, no? Així com hi és per altres condicions, com per ansietat, depressió, addiccions, sobretot, considero que la teràpia de grup és fonamental perquè és un lloc on les persones coincidim de tu a tu, d'iguals, que coincidim amb les mateixes patologies, virtuts, valors, el que sigui, coses que ens han portat al mateix punt de la vida, i que et pots sentir molt més comprès, no? I això és el més important. I una mica també el que pretenc jo amb aquest canal és sobretot visibilitzar la fibromiàlgia, dir que la fibromiàlgia existeix, l'estic patint, i les persones que ho veureu també podreu interactuar i dir que soc aquí, que estem aquí, estem passant per el mateix que tu, o si més no, alguna molt similar en el dia a dia, que puguem compartir això, que puguem... El dolor compartit és menor, no? Diuen, intentar una miqueta això, intentar donar una mica de veu i sortir d'aquesta malaltia que a vegades les mateixes persones que tenim fibromiàlgia intentem com amagar en el nostre dia a dia, i que jo en el meu cas el més important que estic fent ara mateix
al llançar-me al YouTube és sortir de l'armari, sobretot, i crec que no sóc l'única de sortir de l'armari tenint fibromiàlgia, independentment de l'edat i el sexe de la persona, no? Crec que estem en un punt en general, les persones amb fibromiàlgia, de que tant clínicament com a l'entorn familiar com en els amics ens hem quedat tots una mica com que no s'ho creuen, com que són vagos, com hi ha molt tabú, hi ha molt poca creença de que això existeixi de veritat, no sé, i això al final fa que repercuteixi tu en el teu dia a dia i al final fins i tot tu creguis, entre cometes, i et comportis en el dia a dia com si fossis la persona d'abans de desenvolupar aquesta malaltia. I això és una cosa que crec que no és convenient, que crec que hem de sortir de l'armari tots, jo el primer, i ajudar a tots els que puguem a donar aquest pas de dir, ei, no, que no és que avui me faci mal aquí, que no és que avui tinguem més mal de cap, deixar de tapar aquestes coses. Tinc fibromiàlgia, la fibromiàlgia fa això, magnifica bastant doncs, tots els dolors, infeccions, genera recurrències, ara agafo faringitis i no en surto en 2 mesos, doncs, bueno, aquestes cosetes que és com una acumulació de simptomatologies que van variant i que van causant molt dolor, sobretot perquè et priven en el dia a dia de funcionar com una persona normal i fer plans i, bueno, ja anirem entrant més específicament en aquests temes, no?, a mesura que vagi realitzant vídeos, però una mica perquè s'entengui és això, vull obrir aquest armari per a que es doni a conèixer, per a que ens puguin entendre i no siguem nosaltres que sempre juguem en camp contrari, com dic jo, no? Perquè dona la sensació de que hagis al metge a batallar, a que no t'humilli, a que no et minimitzi la malaltia, no? I una mica crec que és la batalla aquesta que tenim les persones amb fibromiàlgia, així com d'altres persones que pateixen d'altres malalties de salut mental, dolor crònic i tal. És una mica allò que es comenta, que les persones no creuen en la depressió o en l'ansietat fins que no ho pateixen. Amb la fibromiàlgia sembla ser que és una mica igual, perquè jo moltes vegades ho dic, això, a vegades comento alguna de la fibromiàlgia amb algú del meu entorn proper i és com que es minimitza i et diuen que vinga, posa-li actitud, endavant, siguis positiu, però no s'arriba a entendre bé ni se sap ben bé com agafar aquesta malaltia, no? Aleshores, doncs, bueno, intentar una mica donar aquest coneixement al món. És aquesta la meva més bona intenció, intentar donar algun consell a les persones que m'escoltin, doncs en base de tots els meus coneixements, de tot el que he après en aquests 6 anys, perquè, com ja dic, a l'haver estat tant a teràpia, perquè jo he estat des del 2020 fins al 2024, més o menys ben bé, a teràpia de forma continuada. A partir del 2024 cap aquí, no he anat tant a teràpia. Vaig creure molt en el missatge d'una terapeuta meva, no?, de que em convenia no estar tant a teràpia i a més afrontar la vida des de la meva capacitat, amb els coneixements que havia adquirit, perquè ella va creure en mi, em va dir que seria capaç i amb el temps passes dies de moltes dificultats, però sí que... I això no vol dir que no t'hagis de poder permetre tornar a teràpia, clar que has de poder tornar i si et convé en qualsevol moment, no? Però sí que has de fer una mica també aquest cop de valor de dir, vinga, la vida és difícil per tots i jo no sóc el més desgraciat del món i tirar una mica endavant amb el teu dia a dia, perquè sí, al final la fibromiàlgia, el que vull sobretot que s'entengui és que és bastant més greu del que la gent es pensa, però clar, tampoc és tan greu com per dir m'estic morint ja, no, tot i que a vegades en tinguem la sensació i ho vivim així, perquè la malaltia apreta. Però bueno, doncs això, intentar una mica, sobretot repetir una mica mantres des d'aquest canal, el mantra que més m'agradaria repetir és recordar a tothom que tots som una història de superació. Això és una cosa que jo amb els anys he aconseguit veure, no? De dir, ostres, a pesar de tenir fibromiàlgia, he continuat anant a córrer pels camins. He tingut dies en què tenia la sensació de que em queia, corrent pel camí, i ganes de plorar i frustració, he seguit corrent. I en aquell moment sí que evidentment has de valorar una mica, si t'estàs exigint massa i has de donar un passet enrere, deixar-te descansar una setmana, reequilibrar-te, potser canviar d'esport, bueno, molts plantejaments, no? Però mentre ho estàs vivint també penses, ostres, soc una història de superació molt gran, perquè realment aquest estat de salut tan precari me convida a rendir-me del tot, saps? Però és algo que a mesura que passen els anys
hem d'anar acceptant la situació i anant revertint i anant superant cada vegada més, no? I a mi m'ha arribat a passar, mentre estic corrent per un camí, doncs que se'm fica la pell de gallina, no? Allò que per l'Eloi d'abans del 2021, que va ser quan vaig desenvolupar aquesta malaltia, era algo el més normal del món, anar a córrer per un camí, futbol, kickboxing, tot el que me poguessis proposar. I ara sembla que anar a córrer per un camí un dia 5 quilòmetres, això, se'm fica la pell de gallina, perquè me sento com un gladiador en un coliseo, perquè sóc conscient de la meva realitat. I bueno, dit això, espero que agradi, que entengueu una mica per on van els tirs d'aquest canal. Dir que tinc la sala ara mateix una mica en construcció, m'he fet aquest quadre una mica que queda bonic i que és representatiu del canal. Em queda una mica arreglar la sala, d'acabar-la d'adequar, un micròfon, perquè crec que en aquesta sala ressona bastant, o tinc aquesta sensació, i a mesura que tinc enllestit una mica tot això, doncs mirar d'anar produint vídeos i agafant entusiasmes, sempre intentant aportar humor. A poc jo també anar-me soltant, és una que també és difícil per mi, no he parlat mai així amb una càmera de tu a tu, i bueno, jo crec que m'ajudarà una vegada a connectar amb certes persones per aquí als comentaris i per la red, doncs he d'anar tirant endavant aquest projecte, no? Dit això, gràcies per escoltar-me i ens anem veient en els propers vídeos, que n'estic segur que us interessaran i que us agradaran. I fins a la propera!